La petita fa dansa, el gran estudia anglès i els pares gaudim d'exposicions o de la biblioteca. Tot en un mateix lloc, al Centre de Lectura de Reus. Música, dansa, teatre, idiomes, arts plàstiques, lletres i moltes activitats més per totes les edats. Tria'n la teva. Centre de Lectura de Reus. Inscripcions obertes. Informa-te'n a clr.cat/escoles.